Hola, soc el Daniel Galindo de l'empresa AudioCerver i us explicaré les característiques tècniques i de muntatge del nostre equip exclusiu PATI SX, que és un sistema pensat especialment per centres educatius, escoles, instituts, etc. Una de les característiques que vam voler tenir molt en compte era que havia de ser un sistema molt fàcil de fer anar. Per això, com podeu veure, té un mesclador amb 8 entrades i quan, en aquest cas, parlem, per exemple, pel micròfon sense fils, directament s'encén la llum d'aquell canal. Això el fa molt intuïtiu el seu funcionament. Visualment, primer veurem que entra la senyal i després parlem. Si posem música mitjançant el seu reproductor de DVD, CD, USB, etc., Pioneer professional, també el que farem és primer visualitzar que entra la senyal en aquell canal i després aquests sistemes venen, com veieu, amb un micròfon sense fils, un DVD, també té una entrada per darrere auxiliar, en aquest cas podem connectar qualsevol aparell que tingui sortida d'auricular, pot ser un ordinador, un MP3, com és en aquest cas. Visualment veiem que ens entra senyal per aquell canal i després ho pugem. És un sistema amb prou de potència com per omplir un pati de grans dimensions i té uns altaveus amb una direccionalitat pensada expressament per aquests casos. És a dir, són altaveus que són capaços d'enviar el so fins a 40 metres de distància. Algo imprescindible per aquelles festivitats que fem al pati i que volem omplir tot l'espai del pati perquè aquells pares i mares, àvies, tota la família que va veure els nens i que tenen molta il·lusió per poder sentir el que diuen, aquell dia que fan la gran obra de teatre, per exemple, doncs han de ser capaços d'omplir tot el pati. La seva gran qualitat i gran direccionalitat, tant dels altaveus com el micròfon, perquè són un conjunt, un tàndem, d'alguna manera, fa que sigui bastant difícil que s'acopli, d'acord? Jo puc parlar bastant alt, em puc moure per davant de l'altaveu i no s'acopla. Això és importantíssim als centres educatius, fer servir altaveus de molt alta qualitat, perquè normalment, sempre no tenim actors i, com que pobrets no saben parlar, han de ser altaveus que si parlen fluixet siguin capaços d'enviar el so lluny, com és aquest cas. Insisteixo en que el sistema és molt fàcil de fer anar, no té cap mena d'ajust que no sigui imprescindible, és a dir, tot el que són equalitzacions, compressions, sistema de seguretat per no fer malbé els altaveus, no estan a l'abast de l'usuari final. És a dir, l'usuari només haurà d'estar pendent de pujar el volum del canal que correspongui. A més, tenim un calaix on podem, evidentment, guardar els cables, els CDs, els comandaments a distància, d'acord? Aquest és el receptor del micròfon inalàmbric. I si anem per la part de darrere, podem veure com tenim les entrades del micròfon amb fils, que és l'altre micròfon que també veiem al sistema. Aquesta entrada que dèiem que era per qualsevol aparell que tingués sortida auriculars, que li diem entrada auxiliar, i aquestes entrades d'aquí també, en aquest cas sortida i entrada, és important destacar que són connexions professionals, és a dir, que si la persona no sap que ha de tirar la llengüeta enrere i donar una volta, no pot treure accidentalment aquesta connexió. Això és ideal perquè en directe ningú ens faci la trastada de desconnectar. Igualment, aquest que és el cable que alimenta mitjançant 220 volts el sistema, també és una altra connexió de seguretat. Al fer servir connexions de seguretat també ens garanteix que si es posés a ploure tenim un temps de reacció en el que no hi hauria cap mena de problema de curtcircuit, perquè poden aguantar durant una estona la pluja. Evidentment, si està molta estona plovent, ja no seria qüestió de mantenir-ho massa. L'equip està absolutament tapat per darrere i no és accessible cap mena de cable ni connexió, tampoc, ni els nens, ni els professors, professores que l'utilitzin. Com podeu veure, funciona amb rodes, per tant, és fàcil de transportar. Aquests dos altaveus d'aquí, quan es desmunten, es poden posar aquí sobre i transportar amunt i avall del pati del centre. I tant el calaix com la porta funcionen mitjançant una clau, per si volem deixar el sistema funcionant,
i marxar, d'acord? Doncs molt bé, fins aquí era la demostració que us volíem fer. Esperem anar-ne posant en aquest canal de YouTube que esteu veient i així d'aquesta manera podeu veure els nostres equips. Que vagi molt bé.